tu ara pensa que tot el que tot el moviment gay, tot el que el moviment, diguéssim, transsexual té avui en dia, és gràcies a tot el que vam arribar a lluitar les persones, diguéssim, de la meva generació. Perquè hem de pensar que sortíem d'una Espanya, bueno, estàvem sortint pràcticament, com aquell que diu, pràcticament estàvem sortint del franquisme, perquè Franco va morir el 75, vull dir, llavors, o sigui, és que això, la cosa no té volta de fulla. Sortir del franquisme, sortir de la dictadura, sortir bueno, quasi bé del gueto, la policia al darrere teu, porres amunt i avall, els grups de Fuerza Nueva a Barcelona, que eren, bueno, eren una meravella com anaven amb les porres i les cadenes i com te destrossaven la cara si era precís, comissaria, humillació, vejació, vull dir, l'autoestima totalment per terra, vull dir, és el que jo sí te puc explicar de la meva adolescència. Vull dir això. Sí, tu imagina't, l'anècdota de canvi de sexe, imagina't tu al costat de tot el que després jo vaig arribar a passar, es queda amb res. Vull dir, jo sí te puc dir que estàs parlant amb una dona lluitadora. Lluitadora en una època que començava una Espanya democràtica i tot això, vamos, encara sonava a xiste, que és així. Ara, doncs, gràcies a tot aquest esforç que vam fer tots nosaltres plegats, ara, des de luego, podem dir que bé, que gràcies a Déu, una família que té una persona transsexual no té per què sortir disparada de casa o té que ser despreciada per la família, que té una família que l'apoya, com és el cas de moltes amiguetes que jo tinc i me demanen consell, i què haries i que tal i qual, i tinguent un pare i una mare que t'accepten, te volen, t'estimen, t'apoyen les operacions que t'has de fer, t'apoyen un tractament, estàs estudiant, això és una meravella. Avui en dia, sincerament, vull dir, la marginació existeix encara, però, vamos, és que no és res al costat de tota l'humiliació i el despreci que hi havia, però descaradament envers les nostres personalitats. Vull dir, era insufrible tot allò, era insufrible. Jo no sé, bueno, jo te puc dir que de la meva època som 4, perquè si jo recordo tota la quantitat de companyes que s'han quedat pel camí, o bé perquè les han matat, així de clar, o bé perquè no han aguantat el pes de tanta obligació i de tant d'esforç i s'han caigut o per la droga, o per l'alcohol, o per el suïcidi fins i tot. Vull dir, jo te puc dir que de la meva època n'hi ha 4 comptades. És que som 4 les que hem arribat. Llavors, tu t'imagines tot aquest gran esforç, aquesta lluita, vull dir, per això t'he dit que l'anècdota del canvi de sexe per mi és algo que està allí, però que després de tot el que jo he arribat a lluitar i veure, no queda amb res. No sé si m'explico. T'expliques perfectament. En un programa de televisió vas dir una vegada que tu creies amb la gent que lluita, que s'empenya en fer les coses i ho aconsegueix. Creu que hi ha molta gent així ara? Digue'm? Creus que encara n'hi ha molta gent així? O que n'hi ha gent en aquests moments? Bueno, mira, jo és que saps què passa? Que jo, aquestes paraules van ser del programa de Canal 9, que va ser un programa tremendíssim i molt fort, i precisament va sortir tot el que jo vaig viure durant molts anys i que, clar, que en aquell moment te despreciessin d'aquella manera tan... Aquell programa va ser un programa autèntic, de veritat. Molta gent me diu si allò va ser una interpretació, per res en absolut. Allò va ser una catarsis que jo vaig tindre en un moment de tensió total de veure com se'ns estava humillant. Hi ha gent en el món de la transsexualitat que bé, per lo que sigui, doncs potser no té un saber estar correcte, o potser és que no té més cultura, però això no és argument perquè se l'humilli, se la maltracti psicològicament o se la despreci. Vull dir, tothom es mereix una qualitat humana, un tracte humà. I el que no és just és que diguéssim, te linxin així públicament i t'humillin d'aquesta manera. Jo allò que vaig fer va ser sortit de l'ànima totalment. Vull dir, i clar que sí que crec en la gent que lluita. Que lluita però convençudament i sense por de res. I s'ha de ser així en la vida, el que tu creus que és important i el que tu creus que tu t'ajuda interiorment, perquè si tu t'ajudes interiorment ajudaràs als altres, llavors aquí i endavant i sense por de res. Entens? El que passa que avui en dia les coses, clar,
avui en dia la gent està molt còmoda. Aquest esperit romàntic de lluita crec que ha desaparegut una mica. Possiblement nosaltres ho portàvem perquè estàvem sortint veritablement d'una gran dictadura. I clar, nosaltres, més que ningú, ansiàvem la llibertat. Avui en dia, poder la gent està cansada de llibertinatge, que no és llibertat. I llavors, clar, la gent, l'esprit de lluita, avui no el té perquè se'ls ha acostumat a una comoditat molt dolenta. Jo crec que l'esprit de lluita és necessari, és vital, és imprescindible per viure, i tindre l'esprit de lluita, lògicament. Tu eres una dona que, des dels teus començaments artístics, mai has deixat indiferent a ningú. Què busques que et doni l'art? Fama, diners, satisfacció? Tot junt? Mira, l'art, per mi, en absolut, diners, perquè diners es poden aconseguir de moltes maneres i molt fàcilment, sincerament. El meu pare deia una cosa que és molt intel·ligent. Tot el que es compra amb diners és molt barat. O sigui, per mi els diners no tenen cap mena d'importància. Sincerament ho dic. Perfecte. La fama és completament efímera. Avui estàs a dalt de tot i demà a baix. O demà ni se'n recorden de tu, ni saben que existeixes. Jo l'art per mi és la revelació total del ser humà. Últimament, Manuela, si em disculpes, has cobrat molt de renom per uns vídeos que s'han penjat a una pàgina web en els que es veuen talls en la teva famosa intervenció que has comentat abans en el programa Parle vostè, calle vostè. Sí. Aquests vídeos, en els últims 3 mesos, han rebut un total aproximat de 40.000 visites. Bueno, tot un èxit, no? Has vist els vídeos? Recordes aquells dies? Sí, i tant. Això forma part d'una etapa que és el que estava comentant abans. Sí. Pues per algú serà, no sé per què serà, o poder perquè la gent veu alguna cosa allí, o poder perquè veu autenticitat, o perquè veu veritablement el crit d'algú que està molt dolgut. Potser la gent s'identifica per alguna cosa. Jo personalment m'identifique per això, perquè veig una persona que d'alguna manera trau tot el que porta dins després de tant de temps i que és sincera i d'alguna manera no anem a parlar de si en aquells moments vas tindre la millor actitud en aquest aspecte, perquè bueno, això és totalment indiferent, sinó que l'únic que se pot treure en positiu d'aquest talls de vídeo, d'aquesta intervenció, és la teva proclamació i lliberació en aquest moment, jo crec, no? De tensió que n'hi havia en el programa en aquests moments. Pues és la veritat, perquè va ser pues, una catarsis, o sigui, jo estava acostumada a estar al moment que a mi se m'havia tratat molt bé en els programes de televisió que jo havia anat. Jo havia tingut entrevistes precioses amb l'Àngel Casas, havia tingut entrevistes amb el Íñigo, amb José María Íñigo, havia tingut entrevistes amb la Rafaela Carrà, havia tingut entrevistes precioses i molt maques, que se'm tractava meravellosament. I clar, i de repent jo me'n recordo que aquest programa va ser el primer programa que jo vaig fer després d'haver estat a Bulgària, treballant. I clar, jo desconeixia tota aquesta mena de programes així de polèmica i de discussions i crits i tot aquest rotllo. Llavors jo venia de Bulgària, allí, imagina't, amb un tracte de fabulós a la meva persona, un respecte total, i que de llavors jo me veig en aquell programa que se m'havia dit que jo tenia que cantar i que me faria una petita entrevista. Sí. I va ser com aquella mena d'encerrona allí, tancada en un estudi, que t'estaven linxant públicament d'aquella manera tan brutal com un circ romà. Bueno, jo estava impressionadíssima. Me recordo que el que llavors era simplement el meu nòvio, jo li dic, Carlos, jo me'n vull anar d'aquí, és que jo això no ho aguanto, és que això és horrorós. I ell me deia, però nena, és que hem d'estar aquí perquè has de cantar. I jo dic, bueno, però és que això jo aquí, com és que canti jo aquí ara? Però què has de fer jo aquí? Això és espantós, això és una cosa horrorosa. Jo estic assustada. I no sé, i Carles me va dir, escolta, estiguem aquí quiets i aviam què passa. Clar, jo no sé si és que m'ho va dir d'una manera radicalment així, reacciona o alguna cosa que jo inconscientment, se me va a mi... en fi, em va sortir tota l'olla aquella de grills que jo portava al cap i vaig deixar anar allí tota la cavalleria. Però és que jo mateixa al·lucinava en aquell moment de tot el que jo estava dient. Perquè és que tot era una cosa sortida i el de la copa va ser veritablement una sensació de dir, és que m'és igual tot, m'és igual tot
tots vosaltres podeu considerar de mi, perquè vosaltres que haureu de saber del que jo he passat i he patit, perquè m'estigueu dient ara si jo sóc una persona o no sóc una persona, o què nassos sóc jo. Yeah. Vull dir, fixa't tu. I allò va ser una catarsis total, i vaig agafar la copa i la vaig trencar, i allí va anar tota la meva força I a un home li va entrar un vidre dins de l'ull i tot, que queda marcat allà. Sí. Jo ara de veritat que veig el vídeo i em fa una gràcia.